Hola, benvingut a tots al bancalet de Tino i Pepa. Avui desvetllarem una de les novetats que teníem per aquest any. Un projecte que van començar a principis d'estiu. Espere que a finals d'any ja siga en marxa e intentar gastar-me els mínims diners possibles, però encara en queden diverses coses que ara vos diré. La veritat és que era algo que em fa bastant il·lusió. He mirat altres projectes en internet, he consultat altres plànols, maneres de fer, i al final la conclusió és que he fet això amb el que tenia. Ho he tingut que adaptar tot per a les dimensions del lloc, com tot el material del que disposava jo. Encara li falten algunes coses, però en síntesi ja està acabat. I així que vos el presente. Així que vos presente el galliner. Però no ens adelantem. Primer vos mostraré les fotos fins a arribar a aquest punt. Tot com ha sigut el procés i vos expliqui una miqueta com vaig fer les mesures i si teniu algun dubte el poseu en comentaris i vos el contestaré. Això és almenys com ho he fet jo. Si vosaltres veieu alguna altra manera o penseu que hi ha coses a millorar, que segurament sí, també voldria que m'ho deixareu en els comentaris i ho parlem. Ara vos deixe en les imatges i vos expliqui com ho és. Primer vaig posar una base de rajols per a que la madera no es podrisca si plou i damunt he posat la base de 4 palets europeus formant un quadrat de 2 metres per 2 metres i damunt dels palets 4 tableros de mig metre per 2 metres completant així la base. A continuació vaig afegir tabla als 4 cantons, la part més alta amb tabla de 1,20 d'alçada i la part baixa de 1 metre d'alçada i vaig unir-les amb una tabla entre els 4 cantons definint així el sostre. Tot seguit vaig afegir tabla a les 4 parets per a completar-les i així després poder forrar-les amb tablero. El mateix vaig fer al sostre, afegint tables de forma quadriculada per a donar-li resistència al sostre. Arribats fins ací, hi vaig afegir un barnús per a protegir la madera. Per a protegir el sòl de madera de les deposicions de les gallines, li he afegit un vinil resistent. Per a aïllar de la pluja, primer vaig afegir a tot el sostre plàstic i damunt d'aquest plàstic el mateix vinil del sòl. El següent pas era forrar les parets amb tabla de palet, deixant el lloc per a posar les portes, fins completar les 4 parets i acabant el sostre nugant el vinil a les parets. Vaig assegurar el sostre afegint 2 pilars centrals per a reforçar l'estructura. Per últim, vaig afegir la porta i la rampa per on eixiran les gallines al pati i on esperem en un futur les gallines ponguen els ous. Una vegada heu vist com ho hem fet, ara anem a l'interior.
Així vaig pensar en fer un reforç per al sostre amb aquestes dues vies centrals per així evitar-se qualsevol tipus de problema. Una pluja forta, de fet ja ha vingut ja una nana, ja va suportar prou bé, que no hi ha goteres ni res d'això, i va aguantar prou bé el sostre. I li vaig afegir estos pilars per a evitar que el sostre poguera cedir. Vaig fer reforços ahí dels cantons, podeu veure ahí. Bé. Tota la madera de les parets és de palets desmuntats. Pel que veieu, totes les maderes no quadren perfectament i segurament entre madera i madera, així, segurament hi posem una tela per a que no entre el fred d'hivern i el calor estiu, i així tindre-les més resguardades. Buscarem alguna solució barata. Dalt d'este plàstic afegiré palla i també si trobe virutes de madera per a que absorbisca tant la caca com que després transformarem. Això serà també un altre vídeo, ja vos aniré contant, perquè la gallinàcia és molt bona per al bancal, és molt potent. El que us volia dir és que he posat aquest plàstic per a que la madera no es podrisca. De tota manera, sempre estic obert a altres solucions. Jo veig que esta jo crec que serà correcta. També vos aniré dient com va funcionant. Després, així tenim els dos ponederos que he fet jo en maderes, la seva escaleta per a muntar. Està pensat per a... així poden cabre fins 6 gallines, 8 gallines. Jo suposo que en tindrem 4, en tindrem molt més. I 2 ponederos perquè tampoc pots tindre un ponedero per cada gallina. Segons he llegit, tenen que haver més gallines que ponederos. Però això també serà un altre vídeo. Avui és només el que és l'estructura. Ja informaré i parlaré amb gent que sap i vos ho contaré com ho faré. I quantes gallines posarem i tot el referent a com viuran. Veieu el sostre, és igual del plàstic aquest dur, mode de teular. Com us he dit, no va entrar ni una gota d'aigua i la veritat que molt content. Així li he fet la porta. Segurament aquesta porta estigui oberta sempre perquè la meva idea és des d'ací fer un túnel per on passaran les gallines, baixaran per ací i tindran tot aquest passadís fins ací. Tot això tindré que posar malla gallinera perquè ells isquen com vulguin i els deixaré menjar fora i picotejaran i tal. Així que normalment aquesta porta quasi sempre estarà oberta. Saps que queda bé. El que encara em queda pendent són aquests dos
Ara que així vaig a posar dos portes. Si veieu, m'he fet el marc per una porta. Bé, què vos ha semblat? M'encantaria que em diguéreu alguna cosa en els comentaris, com veieu la construcció, si la veu fiable, és prou robusta. La veritat és que jo estic molt content. No he fet mai ningú treball en madera, és la primera volta que faig alguna cosa semblant i jo veig que m'ha quedat prou bé, no? Ara falta que les gallines també estiguen bé. I el més difícil, que és tot el pati de aquest xicotet túnel per a que elles pues, puguen eixir i córrer per ahí quan jo no estic així. Això és una cosa que m'obligarà bastant perquè si tinc que vindre tots els dies, donar-los de menjar, però bé, ja faré més vídeos sobre la vida amb gallines. Ja veuré que vos sé quina és la meva experiència i vos la contaré també. Doncs fins així el vídeo d'avui. I digueu-me quines coses canviaríeu, si veieu algun defecte, alguna cosa a millorar. M'encantaria que m'ho diguéreu i així jo també pues, i rectifique, que sempre va bé. Quan ja estiga tot acabat, la meva idea és fer un directe i inaugurar-los amb les gallines, tant al canal de YouTube com al de Twitch. Que recordeu que pronte faré l'estrena amb un directe el diumenge. Moltes gràcies a tots. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu.